no m'agrada posar-me límits. Som una persona que ja m'ho varen preguntar l'any passat, quan varen pujar a tercera divisió, si era esterrat de la penya independent, i jo vaig dir que treballaríem per seguir endavant, i el dia que jo veig que aquesta cosa, que no estic animat, pues, deixaré pas a altres persones perquè ho puguen seguir duent. No fa ni un any d'aquestes imatges. La penya independent superava el filial de la penya esportiva i ascendia per primera vegada a tercera federació. Amb el cor un poc tocat de tanta emoció, però la veritat és que és agradable. Fins a arribar al somni de ser a una passa de la segona federació, l'equip va patir fins al darrer segon per superar dues eliminatòries. I fins i tot va perdre a casa seva en lliga regular l'opció de quedar campió i pujar directament en caure contra el Manacor. Han passat dos eliminatòries, des del meu punt de vista, molt complicades. Lògicament, després de la derrota contra el Manacor, pues, l'objectiu era un poc que l'equip no se vengués a baix. Toni Coroner és ambiciós amb la idea de fer créixer el club i té clar el seu referent. La meva referència i un bon amic és Amadeu Salvo, que és el president de l'AUD Eivissa, i la veritat és que tenir conversacions amb ell i escoltar experiències pues, te fan créixer, i gràcies a això pues, bueno, a dia d'avui tenim les experiències que tenim i estan fent la feina que estan fent. Sap que l'Egea, el rival d'aquesta tarda, no ho posarà fàcil, però el partit decisiu serà el Municipal de Sant Joan. Els jugadors pues, també saben que és una final, no? I al final crec que el més important és tenir el cap centrat, no deixar-se endupar les emocions. La penya independent, representada en el seu president, no té cap mena de vertigen davant el futur que busquen. Ah, sí? Sí. Va, arribar on ets? Això està molt bé.